Fa relativament poquet, Sóller tenia 19.490.000 metres quadrats més que ara. Però la mort d'en Fernando VII el 29 de setembre de l'any 1833 ho va canviar tot. Benvinguts a Història Balear. T'explic. Això pot parèixer una història de Sóller, però no. Va del seu estimat veïnat, Fornalutx. En el segle XII ja era una alqueria musulmana molt ben establida, però en l'arribada d'en Jaume I se va juntar amb Sóller. L'any 1812, gràcies a Antoni Major Arbona, se va independitzar. Però ja sabeu que a Espanya, per aquella època, la cosa no estava molt bé ni era molt estable, així que hi havia molt de vaivens. De fet, l'any 1814 tornava a estar amb Sóller. Però després de les guerres carlistes va arribar a Maria Cristina com a regent del poble i va instaurar un sistema liberal, donant molta més llibertat als pobles i a les institucions. De manera que durant el trienni liberal, molts de pobles se van independitzar a Espanya, i aquí incloïm a Fornalutx. L'any 1837, i això ho he de llegir perquè és superllarg, en Bartomeu Estades de Montcaire i Socies de Fangar, va ser el primer batlle oficial de Fornalutx. Fornalutx ha tret un tipus de turisme basat en la sostenibilitat i es respecta en el seu entorn, cosa que pots veure si el visites. I una cosa que no te sorprendrà és que una gran part dels seus habitants són britànics i alemanys. Qui els hagués dit en els musulmans de la cerqueria del segle XII que Fornalutx acabaria així de guapa, Així que au, ja sabeu què fer, aneu a Fornalutx, exploreu un poquet i me deixeu en comentaris què trobeu de tot això. Espero de tot cor que hagueu disfrutat, que hagueu après alguna cosa i mos veiem a la pròxima. Un besito.